Segurament tot sortirà bé, estan fent molt bona feina. Era molt difícil dur la dinàmica que havien de tenir a la primera volta. El Mallorca tindrà un moment difícil fins en el final, segur. Però és que estan jugant per ascendir a primera divisió. És a dir, ara més que mai, jo crec que és quan tothom ha d'estar més junt, tothom ha de confiar més en ells, han de donar suport en aquests jugadors que jo crec que han fet. Estan fent uns números espectaculars. S'està una situació al Mallorca molt bona. Ho firmarien ara mateix, llevant l'Espanyol, tots els altres equips firmarien ser el Mallorca ara mateix. Per això ara és quan hem de pillar-se en pendeta tots els aficionats, els jugadors que se sentin còmodes i ho donin tot.